Hola, em dic Jordina i us llegiré un parell de poesies d'un llibre que es diu Poesies amb suc. La primera es diu Jo sols vull. Tinc un vas que és tot ple d'or i un sac nou ben ple de blat. No sé amb quin fi me'ls han dat, sé quin pes em fan al cor. Ho duc tot dins la mà i no sé què n'haig de fer. Si tu vols, et puc dir té. Per a tu tot l'or i el pa. Jo en tinc prou en tot el sol. Blau de mar i verd de pins. I amb les flors i els cants tan dins, de les aus tot fent el vol. Jo sols vull un dolç mot teu i per nord el dit de Déu. Aquesta poesia és de Joana Raspall. Ara us en llegiré una altra que es diu Mare, vull. Mare, vull aigua, tinc molta set, no em dones pluja que em mullaré. Mare, vull pa, tinc molta gana, no em posis oli que em fa una taca. Mare, vull sol, tinc molt de fred, no em dones foc que em cremaré. Mare, vull lluna, tinc molta son, no em dones somnis que em faran por. Mare, vull temps, tinc enyorança, deixa-t'ho tot, vine i abraça'm. Aquesta poesia és d'Eva Dent.